Betis 3, Mallorca 0, victòria contundent per als de Francisco Chaparro. Al minut 1 marcava el català Damià Abella, l'ex-barcelonista, fent l'1-0. Al límit encara de la primera part, al minut 43, Pavone feia el 2-0 en aquesta jugada. I al minut 84, Emanar sentencia després d'aquesta centrada per la banda esquerra amb el 3-0.